Bon dia, estimats. Avui us presentaré una persona encantadora que vaig conèixer fa molts anys. Ella es diu Lilian i és una catalana nascuda en Perú. Com us deia abans, avui tenim una persona encantadora. La vaig conèixer fa molt de temps. Ella es diu Lilian i és una catalana nascuda a Perú. Moltes gràcies, Lilian, per estar aquí amb nosaltres. És tot un plaer. Gràcies per convidar-me. Doncs, fa quant de temps vius aquí a Barcelona? O a Catalunya? No sé on vius ara. Visc a Barcelona, Ahà. sí, visc a Barcelona. Porto uns 30 anys, més o menys. 31, més o menys. Sí, vivint aquí. Molt bé. I com va ser el teu primer contacte amb la llengua catalana? Vale. Jo vaig arribar de Lima a Granada. Vaig anar a Granada. I en principi jo no és que no sap, quan estava al Perú i quan estava a Granada, jo no sabia allò que a Catalunya es parlava català, val? És el que passa a molta gent que no s'estudia això, de que aquí es parla català, que és una nació, que tenen una llengua, que hi ha una llengua pròpia i això. I quan vaig decidir venir de Granada cap als 3 mesos o així, cap a Barcelona, amb una amiga, em deien allà a Granada: «Ui, no vagis a Catalunya perquè ja parlen català». I jo dic, bueno, era la primera, allò que dius, ala, bueno, passa res, vaig pensar jo i vaig venir, no? I doncs jo havia tingut un problema al Perú, problema entre cometes, perquè feia, bueno, l'època del terrorisme i al Perú va anar, jo soc de Lima, i va anar molta gent de la Sierra a Lima, val? I parlaven quechua, que és l'idioma propi del nostre país, però jo no el sabia. No el sé, malauradament tampoc el sé encara, però per mi va ser com un... vaig pensar, com pot ser que jo no sàpiga l'idioma del meu país? Val? Per tant, jo quan vaig venir aquí vaig pensar, he de saber l'idioma del país, perquè allà jo em vaig portar em vaig sentir molt malament de no poder entendre la gent del meu país. Val? I doncs, per tant, vaig pensar aquí i va ser el primer que vaig fer. No, vaig pensar, no em tornarà a passar. Jo soc treballadora social i doncs, clar, allà jo vaig començar a sortir de la universitat a atendre persones i pensava, ara com ho faig, saps? I vaig pensar, aquí jo vull estudiar, vull treballar una mica, vull atendre gent, i pensava, no em passarà el mateix que em va passar allà. Per tant, el primer que vaig fer va ser estudiar català. Vaig apuntar i vaig començar a estudiar. I també hi ha després el problema aquell de que tu estudies la teoria, però parlar és molt difícil. Vull dir, si no el practiques, és molt difícil. Doncs, per tant, vaig trobar feina, vaig començar a practicar, vaig conèixer el meu marit, vam parlar en català tota l'estona i doncs ja està. Vull dir que si no el practiques és molt difícil. I hi ha molta gent, qualsevol idioma, si no el practiques, no el pots parlar. Per tant, per mi va ser important això, començar a estudiar i després practicar-ho. O sigui, podem dir que no només la teva perseverància va fer que tu aprenguessis la llengua, sinó també l'amor. Bueno, l'amor, la feina... Clar, quan et vas No, enamorar... sobretot, clar, jo
Jo penso que és important, si estàs en un lloc, has d'aprendre l'idioma, la cultura, i vaig tenir gent al voltant, vaig tenir molta sort, perquè a més del meu marit, doncs gent que m'ensenyava llibres, em donava llibres, la història de Catalunya, el no sé què, el no sé quants, m'explicaven. Per tant, per mi va ser, ja de ser fàcil, entre cometes, perquè al voltant que l'entorn era català, també tenia l'amiga peruana i altres, però és quan vaig començar a parlar-ho millor. I encara et canvien la llengua o ja no et canvien la No, llengua? encara em canvien la llengua, sí, encara. I tu què fas? Jo no canvio d'idioma. Jo Fantàstic. segueixo parlant en català i a vegades que la gent et diu: «Oh, com és que parles el català tan bé?» I dic: «Home, l'he après, visc aquí». I diu: «Ah, és que hi ha gent que viu 40 anys i no el parla». Diu: «Bueno, jo sí», no? I la gent ja canvia l'idioma, però no sé, sóc jo la que no canvio. Doncs per tant, la gent em canvia l'idioma. Fantàstic. És així. Jo faig el Jo no mateix. canvio, per tant, canvien. I jo els hi dic, molta gent diu: «Oh, és per respecte a l'altre o perquè no sé què», però per mi també és una mica perquè l'estàs veient diferent. Clar. No és per... Vull dir, els veus diferents i ja li parles en un altre idioma, no? O sigui que tu, a més, parles català amb la gent que està estudiant a l'Espatx. Clar. Els que estan estudiant i tenen el mateix problema de que ningú els hi parla en català, jo els hi parlo en català, ells van responent a poc i fem una entrevista en català. Fantàstic. Jo crec que els hi va bé. O sigui que tu també ets una activista per la llengua. Home, si estem a Catalunya, jo crec que hem de parlar en català. Fantàstic, No? fantàstic. Me n'alegro moltíssim perquè... Si estiguessin a França, què hem de fer? Parlar francès. O sigui, depèn l'idioma, el lloc on anem, si volem viure allà, no? Hem d'aprendre l'idioma, crec jo. Exacte, totalment d'acord. A més, és que afortunadament la llengua és preciosa, és molt bonica. Amb la qual, no sé, a mi m'encanta parlar-la. I a més, després de tants anys, moltes vegades tinc el Virgili que em corregeix i a la Carme Sansa i m'ajuden també a millorar el meu català, perquè amb la llengua no acabes mai, realment. No? Sempre tens una paraula nova que aprendre o... No sé. Jo vaig aprendre molt quan llegia contes a les meves filles. Oh, que bonic. Saps? A la nit, a l'hora de dormir, els hi explicava contes. I aprens moltes paraules diferents, que clar, no, i està molt bé. I aquesta és una excel·lent estratègia, a més és molt emotiva, és molt bonic. I quins altres consells donaries a aquestes persones que ara mateix estan aprenent i que els hi canvien la llengua i a vegades tenen una mica de vergonya de no canviar la llengua? Sí, bueno, jo no canvio, és difícil també. Bueno, per mi ja no, perquè jo ja ho faig sempre, doncs per tant no. Però és difícil. L'altre dia vaig parlar amb una noia que portava, també del Perú, que portava molts anys aquí, i diu, llàstima, jo l'estava aprenent, però va tenir, diu que una feina i la dona una dona li va dir, estás destruyendo mi lengua, li va dir en castellà. I doncs diu, per tant, jo, clar, em va fer molta vergonya i vaig deixar de parlar-ho i això. Vull dir que passa, no? Entre que no te'l parlen perquè ets diferent físicament, no? Jo dic, tots són persones, siguem com siguem i vale. Però hi ha gent tan catalana que ho diu
no li parlo en català perquè que pobra no en sap, i el concepte de pobra jo no ho entenc, perquè és una persona que pot aprendre o no. Hi ha gent que pot tenir dificultats en aprendre, que tampoc passa res, però que no tan sol perquè el veus d'un altre color, d'un altre país, ja li parles a veure, si no sap, per exemple, si és africà i tan sol parla el seu idioma, li parles en castellà com si això sí que l'ha de saber, no? Vull dir que és no sé, és difícil d'entendre, perquè una persona catalana li parla a una persona que parla francès, per exemple, d'origen Gàmbia o jo què sé, o Marroc, li parla en castellà, no? És com si fos l'obligació de saber castellà i no pas català. I és una persona catalana, per tant, aquí hi ha no ho sé, suposo que sempre ha passat, o és com si hi ha una mena de interiorment, no? De dir quin és més fort, l'idioma més fort, Jo vaig per què ha de guanyar tant, no? Jo vaig preguntar, va haver un moment que ja em sentia més segura i a les persones que em canviaven la llengua, si tenia temps, els preguntava, no? Els preguntava, per què em canvies la llengua si jo he començat a parlar-te en català? I moltes persones em deien, ui, perdona, no m'he adonat. O sigui, això vol dir que era una qüestió inconscient, un comportament inconscient. I altres em deien, home, per respecte, perquè com veig que la teva fisonomia és llatinoamericana, doncs vull facilitar-te que puguis adaptar-te. O sigui, la intenció és bona. Però jo no dic que sigui mala intenció, No dic que No, sigui mala intenció de la gent. Què prioritzes tu o què penses que la gent ha de prioritzar? Sense voler-ho estàs dient, aquest castellà sí que l'ha d'aprendre. Sí, totalment d'acord, totalment d'acord. És el que dic jo, no ho sé per què, perdó. Sí. No. De fet, és que he estat veient que que s'està estenent massa el discurs de que hi ha gent que ens discrimina, etc. I jo per això tenia la necessitat de saber per què, en aquest cas, em canviaven la llengua. I vaig veure que totes les persones tenien mal entesa aquesta educació, perquè fins i tot deien, per educació... Sí, t'ho diuen, no? Ho fan per educació, no és mala intenció, pensen que és bona educació. Sí. Quan jo penso que, clar, si no t'entenen està bé, no? Però si t'entenen i et parlen, encara que siguin d'un altre origen, no tens per què canviar la llengua. Exacte. I no ho sé. Sí, i a més, moltes vegades a mi m'ha passat que m'han parlat d'una forma una mica hostil, senyalant-me que no parlen català i que tampoc ho entenen, però la meva actitud va ser de m'ho sento, et parlaré a poc i si no entens alguna cosa, jo t'ho torno a repetir. Amb la qual cosa, l'actitud hostil d'aquella persona canviava totalment. O sigui que jo crec que també està generant com molts prejudicis, no? De vegades els catalans que extremistes i tal, i quan et trobes en la vida real que somrius dient que a més parlo en català perquè vull que formis part de nosaltres, no? De la cultura catalana, del poble català, perquè a més vius aquí, si no et sentiràs que sempre sentiràs estranger, realment. No creus que a vegades, així com tu ho fas en el teu despatx,
i en molts llocs, segur, ens toca fer una miqueta de pedagogia, potser, no? Sí, sí. No sé, jo penso que és cert, hi ha gent que no en sap, i està claríssim, no en sap i l'ha d'aprendre, i hi ha alguna que no el vol aprendre. Val? Tot es pot respectar, no? Però jo quan a les persones que han vingut a viure aquí, a quedar-se aquí, els dic que han de saber l'idioma del país. Perquè mentre més idiomes, millor. Jo ho veig amb els nens. Els nens han de saber, els nens aquí, els nascuts aquí, siguin de pares d'on siguin, saben castellà i català. Aprenen castellà i català, no? Per què algun nen ha d'aprendre tan sol castellà i no català? Per què ha de tenir un idioma menys? M'entens? Perquè hi ha d'haver diferències. Tots som iguals i doncs per tant jo quan hi ha escoles en les que tan sols es parla castellà dic el nen està perdent un idioma. Perquè quan sigui una mica més grandet farà francès, farà anglès, perquè és així el currículum de l'escola, doncs per tant en sabrà un de menys. I no té per què, no? Crec jo, si hi ha oportunitats s'ha d'aprofitar, els pares han de fer que els nens sàpiguen més, mentre més sàpigues millor, no? Per tant, o almenys és el que penso jo. Sí, totalment d'acord. I tu abans he entès que tu ja has après quichua? No, encara no l'he après. Sé algunes paraules, però sé. Però, veus, és difícil d'aprendre'l i sobretot el temps, el temps que... Però sí, és un fallo meu, és un fallo meu de no, bueno, durant generacions, i els meus pares ja no ho sabien, per tant nosaltres, clar, això es parlava en la sierra, no? I dius, com és que ens hem deixat perdre, no? Per això jo quan dic, mira, aquí, en canvi, a Catalunya han defensat la seva llengua, la seva cultura, saps? I nosaltres no ho hem fet. Sí. Coincideixo també en aquesta... Per mi també és una assignatura pendent l'aprendre quichua, perquè en el meu cas el meu pare sí que el parlava. El meu pare va néixer al Cusco, però mai ens va ensenyar a cap dels 4 fills perquè li feia vergonya. I això jo ho he entès gràcies a viure aquí, perquè he trobat moltes similituds en aquesta actitud de guardar el teu com si fos menys, no? Que és una de les qüestions que trobo que de la raó inconscient no en el sentit de gent que no pren consciència, no, en el sentit psicològic de la paraula, que està tan interioritzat que per això es canvia la llengua. O sigui, així, per la mateixa raó que els nostres pares... De totes maneres es parla. Entens? Hi ha moltes entitats i molts llocs que han defensat la llengua i la cultura catalana, no? I, en canvi, cosa que no ha passat allà a la costa del Perú, perquè a la sierra sí que s'han mantingut, encara que sigui de cara en fora parlant castellà, però almenys a casa sí que parlen quechua. Però, en canvi, a Lima no. A Lima i a tota la costa molt poca gent parla quechua, no? Per això a mi em va passar que quan van venir, clar, jo ja sé que és l'idioma meu, però mai l'he après, mai, i tant a l'escola com a la universitat s'estudiava la història del nostre país, l'orgullosos que estàvem del nostre país, però la llengua no es parlava. Doncs per tant no s'ha defensat, no es va defensar prou, no es va defensar i doncs per tant en canvi aquí hi ha moltes entitats, jo he vist la història, mira, ahir vaig anar a Montserrat,
Vull dir, hi havia una exposició de gent que tota la vida l'ha parlat, l'ha defensat, estan en guerra i estan a la guerra civil, no sé què, no sé quants, i en canvi hi ha gent que ho ha defensat. Per això no ha mort. Exacte. No, si no, així que diem que es parla poc, però s'hagués mort si hagués passat el que a nosaltres... Bueno, ja, clar, es va aniquilar quasi tothom, i no, també va passar això. Sí, per això jo sí, coincideixo amb tu que també a mi em desperta molt de carinyo i molt de respecte i molta admiració perquè durant moltes generacions de catalans a pesar de totes les vicissituds que han passat, sempre han tingut cura de la seva llengua i això per mi també ho comparo i em sap greu que tot i tenir un estat, nosaltres, Perú, mai hem tingut aquesta actitud de tenir cura de les nostres llengües. Doncs tant de bo que agafeu l'exemple dels catalans, seria molt maco. Doncs no sé si igual m'he deixat alguna pregunta i vols acabar la nostra trobada amb alguna cosa que no... No sé, una de les coses també és participar, no? Participar també d'entitats, de llocs que defensen la llengua, de fer com jo. Jo ho parlo i ja està, jo el parlo a qui sigui, i si no me n'entén sí que puc canviar. Però si és una persona catalana que em canvia la llengua, jo continuo parlant el català i no crec que faci... No sóc maleducada. No, jo crec en que no sóc absolut. maleducada. No. I bueno, hi ha gent que ho agraeix, hi ha gent que no. Hi ha gent... A mi això jo continuo parlant i ja està. Fantàstic, sí, ja som dos. Doncs, Lídia, moltíssimes gràcies per aquesta trobada. M'ha fet molta il·lusió i doncs ja ens seguirem veient. Bueno, a veure què tal va. Vale? Gràcies.